Bona tarda, soc Maria Jesús Ribes i us vinc a presentar la intervenció psicològica de la depressió al postpart i l'abordatge que fem els psicòlegs des de les nostres consultes. Sabem que el puerperi o el postpart és el període que va després del part i que generalment dura fins a les 6 setmanes. Durant aquest temps, el cos de la dona passa per una transició per retornar als canvis fisiològics previs a l'embaràs. Al llarg d'aquest període es produeixen diferents processos d'adaptació a nivell endocrí i psicosocial que poden tenir un impacte directe en l'estat psicològic de la mare, augmentant el risc d'experimentar trastorns d'ànim propis del postpart. Aquests trastorns d'ànim els podem classificar en 3 subgrups importants: les psicosis postpart, la tristesa postpart, que ens informa d'uns símptomes lleus, i la depressió postpart, en la qual ja apareixen símptomes més greus. La psicosi postpart s'inicia, és un episodi afectiu amb símptomes psicòtics d'inici posaguts. L'etiologia ens parla d'uns factors de risc que són especialment haver patit trastorns afectius, esquizofrènia. Les dones amb antecedents d'un trastorn psicòtic tenen un risc d'un 35% de desenvolupar-la. L'inici apareix entre el 3è i el 9è dia després del part, però pot iniciar-se inclús fins al 6è mes. Afecten entre 1 o 2 dones de cada 1.000 parts. Els símptomes en la fase inicial, aproximadament a la primera setmana, són insomni, irritabilitat, ansietat, confusió, conductes suspicaces, inestabilitat emocional, i en la seva fase aguda apareixen deliris, al·lucinacions, alteracions del pensament i llenguatge, hostilitat, desordre en la percepció del temps i fins a risc per la vida del nadó o infanticidi en alguns casos. Hi ha uns factors de risc que ens informen que es pot patir una depressió postpart, com antecedents personals d'un trastorn afectiu, especialment un trastorn bipolar, esquizofrènia o trastorn esquizoafectiu, història familiar de trastorn afectiu i complicacions obstètriques durant l'embaràs, el part o el postpart. La intervenció de les psicosis postpart anirien adreçades a seguir un tractament farmacològic, normalment antipsicòtics, estabilitzadors de l'estat d'ànim, benzodiazepines i, si cal, hospitalització i teràpia psicosocial. La tristesa postpart també és una alteració de l'estat d'ànim, com hem dit, i ve causada, l'etiologia ens informaria que hi ha uns canvis hormonals, psicològics i socials en el postpart. L'inici es produeix entre el 2è i el 4è dia després del part i sol aparèixer cap a les 2-3 setmanes. La prevalença és que afecten un 50 o un 80% de les dones que han donat a llum. Els símptomes: labilitat emocional, irritabilitat, tristesa, plor fàcil, ansietat, problemes amb la gana i la son, desesperació per la dificultat en el maneig del recent nascut. Els factors de risc anirien en la direcció de que hi hagi antecedents d'episodis depressius o símptomes depressius durant l'embaràs, successos estressants durant la gestació, alteracions de la son, síndrome premenstrual o antecedents de fills morts. I la intervenció: cal informar la dona, parella i família, donar suport, acompanyament i suggerir suport familiar. I pel que fa a la depressió postpart, hem de parlar d'un trastorn o un episodi d'estat d'ànim caracteritzat per símptomes depressius d'inici en el postpart que persisteixen durant més de 2 setmanes. La etiologia és una vulnerabilitat a l'estrès, considerant el part com un estressor neurohormonal i immunològic, i la transició cap a la maternitat, estressors psicosocials, com a factors que interactuen entre si, precipitant canvis d'humor que es poden convertir en episodis depressius en dones vulnerables. A més de la vulnerabilitat genètica i biològica i la
i la vulnerabilitat cognitiva, trets de personalitat, estils cognitius, estratègies d'afrontament i recursos de suports disponibles. L'inici pot aparèixer setmanes després del part o durant els primers 12 mesos postpart. La prevalença s'estima que una de cada 10 mares tindrà depressió postpart durant el primer any de vida del seu nadó. És una de les malalties maternes més freqüents del període postnatal i invalidant, tant pels seus efectes directes en la mare com per les conseqüències sobre les seves funcions maternes, d'alimentació, criança i vinculació afectiva. A més, els símptomes poden provocar disfunció social o de les relacions interpersonals de la mare en aquesta etapa. En les classificacions actuals, la depressió postpart apareix descrita com un episodi depressiu major d'inici en el peripart. En general, és similar a un episodi depressiu en qualsevol altre moment vital. Tanmateix, hi ha més agitació psicomotora, indecisió i falta de concentració i menor ideació suïcida. A més, s'ha observat que les dones que cursen episodis de depressió major en el peripart amb freqüència pateixen ansietat severa i inclús atacs de pànic commòrbits. Respecte a la recurrència, existeix una probabilitat del 10 al 35% de tornar-la a presentar en embarassos posteriors. Cal destacar que la depressió postpart no afecta únicament a mares. Els estudis indiquen que els pares també poden patir el trastorn, presentant els mateixos símptomes i tenint el mateix efecte negatiu en la relació de parella i en el desenvolupament de l'infant. Bé, els símptomes de la depressió postpart jo sé que els sabem tots de sobres, però penso que va bé refrescar i posar-los una altra vegada sobre la taula. Llavors, veiem que els principals símptomes corresponen al que marca el DSM-5 i el CIE-10 per un trastorn o episodi depressiu. Depressiu en general, és a dir, un estat d'ànim deprimit, tristesa o plor persistent, disminució de l'interès o de la capacitat de gaudir, canvis en els patrons d'alimentació i son, cansament o fatiga crònica, ansietat, que pot arribar fins i tot a atacs de pànic, acaplarament, indefensió, dificultat o reticència o impossibilitat de cercar ajuda o suport, irritabilitat, problemes cognitius, sentiments de culpa i o inutilitat, pensaments de fer-se mal i autolesionar-se i de vegades ideació suïcida. A més, apareixen símptomes que es poden presentar relacionats amb la relació mare-infant, com són l'afectació en les funcions maternes d'autocura, lactància, vinculació afectiva i criança, sentiments d'ambivalència cap al fill, sobreprotecció del menor, pensaments obsessius i conductes compulsives relacionades amb el fill de la seva cura, autodesvalorització, que té a veure sobretot en aquesta competència o incompetència a l'hora de la cura i de la percepció de sa mare, pensaments negatius cap al nadó, com creure que li pot fer mal. Llavors hi ha tot un seguit de factors protectors de la depressió postpart, com per exemple implementar programes de suport que brinden suport a les mares després del part, fer cribatges per detectar símptomes inicials, reconeixement d'aspectes psicològics de la gestant durant els controls prenatals, realització de psicoteràpia prevenint el part si hi ha antecedents de depressió, ansietat o altres trastorns que puguin afectar el seu benestar. Durant l'embaràs també rebre educació sobre la salut per part dels professionals, sobretot la llevadora, que és el professional que està més en contacte amb la dona. Com he dit abans, la implementació de programes de suport a les mares, veure si hi ha una resposta positiva de l'entorn, veure quin és el suport social i familiar, promoció d'activitats, habilitats saludables, comprensió i reconeixement de símptomes inicials i tot el que té a veure amb la lactància materna.
De la mateixa manera que hi ha uns factors protectors, també apareixen uns factors de risc. Aquests tenen a veure amb antecedents psicopatològics, especialment de depressió i ansietat, presència d'alteracions psicològiques durant l'embaràs, si ha patit una depressió postpart prèvia, complicacions obstètriques en l'embaràs, el part i després del mateix, un embaràs no planejat i o no desitjat, característics i factors de personalitat, abús físic, emocional i sexual a la infància. Seguim amb absència o suport social i familiar, problemes familiars i socials, abandonament o separació de parella present però que no proporciona suport emocional, falta de xarxes de suport, mala relació en la mare, esdeveniments vitals estressants, dificultats econòmiques i o legals. Seguim amb mort, abandonament o separació d'un ésser estimat, antecedents de pèrdues perinatals, sensibilitat als canvis hormonals, haver patit una cesària, alteracions en la funció tiroidal, dificultats en la lactància, mala salut del recent nascut o un nadó també difícil de cuidar. Les conseqüències de la depressió postpart són una mort materna. El 21% de les morts maternes es produeixen en un context d'un trastorn depressiu greu. El felicidi, entre el 20 i el 30% de les mares que cometen felicidi pateixen un episodi depressiu en el moment dels fets. L'impacte en els fills, és a dir, la depressió postpart, afecta negativament el desenvolupament cognitiu, emocional i conductual dels infants, amb repercussions directes sobre el vincle maternofilial. El 30% de les mares amb depressió postpart presenten un vincle alterat amb el seu fill. Això pot provocar que el nadó presenti retard en el desenvolupament psicomotor, irritabilitat, un apego insegur, disminució de l'atenció i l'activitat, així com menys somriures, cosa que pot generar dèficits en les àrees social i cognitiva. L'impacte en la mare ens informa que la depressió postpart interfereix negativament en el benestar de la mare, afectant la seva qualitat de vida, el seu funcionament general com a mare, muller i treballadora. També empobreix les seves relacions personals, provocant aïllament i pèrdua de suport social. El diagnòstic de la depressió postpart, veiem que, donades les greus conseqüències que pot tenir, és essencial destacar la importància d'aquest diagnòstic precoç per prevenir els efectes de la depressió postpart. Els professionals de l'atenció primària són els més indicats per diagnosticar aquest trastorn, ja que acompanyen la dona durant l'embaràs i en les successives revisions postpart. Durant la visita corporal, la llevadora no només avalua els aspectes físics, sinó també psicològics, amb l'objectiu de detectar precoçment possibles casos de depressió postpart i derivar-los a professionals corresponents perquè puguin iniciar un tractament el més aviat possible. Segons la guia NICE sobre la salut mental perinatal i postnatal, es recomana que totes les dones siguin avaluades per detectar símptomes greus d'alteració de l'estat d'ànim durant l'embaràs i el postpart. Aquesta avaluació hauria de realitzar-se en cada visita mèdica emprant el qüestionari Woolley. Posteriorment, si la pacient respon afirmativament a alguna de les preguntes, se li haurà d'administrar l'escala de depressió postnatal d'Edimburg. Per a una valoració més precisa, en cas de puntuacions elevades, és necessari que l'especialista en psiquiatria o psicologia confirmi el diagnòstic mitjançant l'entrevista clínica. L'observació en interacció mare-fill, així com del nadó, serviran per corroborar i complementar el diagnòstic. Bé, i aquí hi ha l'escala que tots coneixem, l'escala d'Edimburg, que es passa en consulta, bàsicament en la consulta de la llevadora. Bé, pel que fa a la intervenció psicològica, que és el que realment ens ocupa en aquesta formació, us he de dir que
nosaltres en consulta tenim dues opcions d'intervenció terapèutica. Per un costat hi ha la psicoteràpia i per l'altre la farmacoteràpia. En la psicoteràpia tenim dos enfocaments importants que és l'enfocament cognitiu-conductual i l'enfocament interpersonal. I pel que fa a la farmacoteràpia, en aquests casos que es presenta una depressió de moderada a greu, l'ideal seria combinar totes dues intervencions. La psicoteràpia, ja sigui amb enfocament cognitiu-conductual o interpersonal, ha de basar-se en els aspectes següents. Una educació i informació a la dona, la parella i els familiars sobre la depressió postpart, un control, disminució i extinció de símptomes, el nou rol com a mare abordant les dificultats, pors i inquietuds que pugui experimentar, el desenvolupar estratègies per protegir, millorar i reforçar el vincle de la mare, així com la relació de parella, promovent una comunicació efectiva i moments de connexió sense el nadó, fomentar un bon funcionament familiar, especialment quan hi ha altres fills, minimitzar situacions d'estrès actual, facilitar la cerca i l'enfortiment de les xarxes de suport tant familiars com socials i institucionals. Quan parlem de teràpia cognitiu-conductual, l'objectiu d'aquesta teràpia és reintegrar la mare a una situació de benestar personal i cura del menor, canviant la premissa que té de la distorsió de la realitat ocasionada per pensaments negatius sobre si mateixa, del futur i del món. Els components de la intervenció són l'establiment del vincle terapèutic, generant confiança, facilitant l'expressió emocional i construir un vincle segur en aquesta primera fase del tractament. Un component psicoeducatiu, és a dir, educar i informar el pacient i els familiars sobre la depressió postpart. Unes activitats plaents, és a dir, buscar solucions per incrementar les activitats d'autocura, alimentació i son, el temps per a ella mateixa i les activitats socials prèvies o noves amb el recent nascut o la parella, a la vegada que es disminueixen les responsabilitats prèvies, entre elles les tasques domèstiques. Fer-la competent en la utilització de tècniques de relaxació per a disminuir estrès, com el mindfulness o la relaxació muscular i progressiva de Jacobson. Treballar o fer un treball en entrenament assertiu per tal que la pacient pugui sol·licitar ajuda pràctica o fer valer els seus drets com a mare per prendre les seves pròpies decisions respecte a les pautes de criança. Millorar l'autoestima, ajudant-la a expressar als altres el que pensa i sent. Detecció de creences socials, autoinstruccions i tècniques quantitatives de reestructuració cognitiva, com per exemple reestructuració d'expectatives poc realistes i pensaments improductius sobre la maternitat o relacions amb el recent nascut. Reforçar les xarxes de suport i treballar en la prevenció de recaigudes. Pel que fa a la psicoteràpia interpersonal, l'objectiu anirà dirigit a millorar les relacions interpersonals problemàtiques o les circumstàncies directament relacionades amb l'episodi de depressió actual. Els components bàsics de la intervenció psicològica de psicoteràpia interpersonal serien les tècniques exploratòries, és a dir, utilitzant una exploració no directiva i conduint la teràpia a través de les aportacions que ens fa la dona. Alentar l'expressió dels afectes, utilitzar la clarificació per a que la dona pugui expressar i pugui anar revivint i dissipant situacions de conflicte i de tensió, anàlisi de la comunicació i l'ús de la relació terapèutica.
Vale. En la psicoteràpia interpersonal podem dir que hauríem de valorar com estructurem o mirem com estructurem les sessions. Les sessions inicials ens serveixen per avaluar les relacions amb la maternitat, les dificultats per planificar o les complicacions que hi ha hagut durant l'embaràs i el part. També ens serveix per avaluar els símptomes, la gravetat i el risc i el funcionament de les relacions i suports. Es fa un treball psicoeducatiu sobre la depressió postpart i es promou l'ús o incorporació de suports. Les sessions intermitges es fa un tractament de les situacions que es generen a nivell interpersonal, la transició de rol de convertir-se de dona a mare i el dol com a àrees de problema. Incloure alguns temes específics com la falta de suport percebut en parella o familiars, amb la cura del nadó, dificultats en compaginar el paper de mare amb altres papers, com professional, social, etc. També hem de tindre en compte, com hem anomenat abans, el paper de la farmacoteràpia. Els medicaments més empleats són els antidepressius tricíclics i els inhibidors selectius de la recaptació de serotonina, pel que intentem respecte als símptomes d'ansietat. I també les benzodiazepines per tractar aspectes d'ansietat i insomni. Si la dona té una història prèvia de depressió postpart, el més recomanable potser seria iniciar la medicació immediatament després del part, per evitar una possible recaiguda. Caldrà informar la dona i la seva parella sobre les dades més recents que reconeixen de la lactància i l'ús dels psicofàrmacs, assessorant-los interdisciplinàriament perquè puguin prendre la decisió més adequada, ja sigui tenint una alimentació combinada, amamentant o no. Bé, i això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció.